El balanç dels dos anys de govern al districte d'Horta-Guinardó destaca per la feina feta en projectes urbanístics i socials. Així ho ha explicat la regidora Francina Vila, que també ha anunciat que en els propers dos anys el districte vol reformar la plaça d'Eivissa, finalitzar l'illa del Guinardó i arranjar el parc dels Tres Turons. Un altre dels projectes estratègics és la promoció del comerç. A través d'un pla comercial que porta per lema Horta-Guinardó aixeca la persiana creiem doncs, que hem de plantejar les coses en positius, ser proactius i d'alguna manera doncs, llançar un missatge que a Horta Guinardó tenim ganes de sortir de la crisi, que estem prenent mesures i que ho fem a més a més amb complicitat amb el teixit comercial, és a dir, amb aquesta corresponsabilitat a sector públic i sector privat. Entre les mesures que ja s'han posat en marxa del nou pla d'acció comercial d'Horta Guinardó destaca la posada en marxa d'un nou web del comerç del districte, així com accions per formar els comerciants o la reactivació de les obres dels mercats de la Vall d'Hebron i el del Guinardó.